El Teatre Municipal de Roses va acollir aquest passat diumenge al matí una sessió de l'Hora del Conte molt especial, i diguem que va ser molt especial perquè aquesta va ser la darrera sessió d'Anna Vicenç com a treballadora de la Biblioteca Municipal. Després de quasi 2 dècades fent-se càrrec d'aquesta activitat, l'Anna té previst jubilar-se el proper mes de setembre, així que aquesta va ser la seva darrera Hora del Conte com a treballadora de l'equipament cultural, però no pas l'última. Fa 18 anys que vaig començar i de seguida vaig començar amb lo de l'Hora del Conte perquè m'agrada molt explicar contes i el tracte amb la mainada, i vam decidir que, com que era l'últim i hi ha hagut lo de la pandèmia, que no he pogut estar de cares amb la mainada, vam dir, fem el teatre, que així es podran venir i els podrem veure i serà com una despedida. Després de tots aquests anys, són molts els infants que han crescut amb els contes i històries que explicava l'Anna en aquesta activitat titulada Petits Contes i que abans de la pandèmia solia dur a terme un cop al mes adreçada a nens i nenes a partir de 2 anys. També són molts els contes i les històries que ha explicat l'Anna en aquests 18 anys, ja que cada sessió explicava 3 contes diferents. Ara, aquesta nova etapa de la vida que emprendrà aviat li permetrà tirar nous projectes endavant relacionats amb una de les seves grans passions, com és el teatre. Tinc ganes de donar classes, m'agradaria anar a la biblioteca, fer el meu grupet de teatre que ja havia fet, sobretot això, dedicar-me més al teatre, que és el que m'agrada a mi. El comiat d'aquest diumenge amb la sessió especial de l'activitat Petits Contes que portava per títol Animalades de l'Anna Vicenç no és un adeu definitiu, sinó un fins aviat, ja que l'Anna té previst seguir col·laborant en la realització de l'activitat, però des d'ara com una veïna més de la població.